En principi sembla ser que podem tenir cribatges durant tota la setmana en 5 espais diferents que es produirien cada dia en un espai per poder arribar al màxim de població possible, i ara el que estem treballant és en quin horari es produirà, perquè primer s'havia parlat de 8 a 8, després s'havia parlat de 10 a 6, s'està acabant de treballar els horaris. Evidentment, des de l'Ajuntament farem la cessió d'espais, seran espais repartits per tota la ciutat. És una bona notícia, que al final que es facin cribatges. Sí. Per tant, des de l'Ajuntament els hi facilitarem tot. Sí que Guàrdia Urbana farà el control exterior per evitar les aglomeracions i controlar les cues, cedim els espais i els hi posem totes les facilitats que necessiten, els requisits que necessiten en aquests espais per poder procedir en aquests cribatges, i després es fa la comunicació conjunta.